una botiga d'atzuquilla. L'Albinos ens ha dit que no vindries. Que és mentider. Sí, és un mentider. No en tinc, em sap greu. Però si fes falta, podria venir aquest vespre a portar-te el segó. Potser en puc aconseguir en un altre poble. Si fos així, te'l puc venir a portar. Em dic Tadas Rautxus. Tinc estudis tècnics, però després de la independència de Lituània vaig treballar de camioner durant molt de temps. Un dia, un conegut d'algú em va dir que tenia una botiga ambulant. Llavors em vaig vendre el Volkswagen Passat i em vaig comprar aquesta furgoneta groga importada d'Alemanya. Ara treballo anant de poble en poble. Tot va començar al poble de Mosteika. Llavors, la meva dona i jo vam anar a un enterrament a Margionis. I la gent em va començar a dir, passa per aquí també. I la cosa va anar a més. Tampoc sabria dir ben bé com. I ara he d'anar a massa pobles. No dono l'abast. Aquesta és la regió de Atzuquilla, al sud de Lituània. La gent d'aquí cullen bolets i fruites del bosc i ho venen. El moment més àlgid de la feina és a l'estiu, quan venen els turistes. El turisme també genera altres feines. A tu et donaré més tomàquets, perquè ets molt bona clienta. Les altres s'enfadaran amb mi. Els petits o els grossos? Els grossos. Res més, maca? Alguna cosa de rebosteria? Què et sembla un pastisset pel teu marit? És molt bon home. Com més vells són els homes, millor. El seu home no em fa el pes. Ah, no? No, a mi no. A vegades la clientela compra més i a vegades menys. De mitjana es gasten unes 20 litres, que vindrien a ser uns 6 o 7 euros, però és difícil de dir. Faig la ruta els dilluns, els dimecres i els divendres. Sovint també treballo les vigílies dels festius importants, però normalment 3 dies a la setmana, sempre els dies senars. Faig unes 30 parades. Ahir en vaig fer fins i tot més. És molt, però algunes són poqueta cosa. De vegades només tinc una sola clienta que ve amb un cistellet. Déu vos guard, colla de ganduls. Aviam, la documentació. Una barra de pa? Espera, que t'he donat el paper que no era. Au, va, afanya't. Dóna'm la comanda. Vaja, doncs no en tinc. M'ho hauries d'haver dit l'últim dia. I quas, dues ampolles. Ja saps el que et dius, tu? Sí, i tant. Només me'n queda una. La meva veïna, la Dàlia, també en vol una. El següent, sisplau. Vinga, que és per avui. Ah, per fi alguna cosa per refrescar-nos. M'ha picat una vespa. On t'has ficat? Això em va bé. Què, pica menys, ja? Sí, gràcies. I ara, perquè es curi. L'has d'enverinar, la vespa.
Mustaika és el poble més hospitalari de tots. A l'hivern, quan maten els animals, sempre em posen un plat a taula amb carn a dojo. A vegades n'hi ha 3 quilos. Agafa el que vulguis, vinga. Tu agafa, dropo. Jem klazovsake. Una bossa penjada de l'arbre vol dir que m'he d'aturar, perquè hi ha algú que vol comprar. Així el client pot estar treballant tranquil·lament a la granja. Jo, quan la veig, m'aturo i toco la botzina. I llavors el client ve, per molt lluny que sigui. No? Labes, babulla. Labes, labes, sveikas. Que em pots arreglar el cable elèctric? Sí, dona, però avui no. Avui no tinc temps. Què tens, quas? Només llimonada. Si vols que t'ho arregli, m'has de fer una bona compra. De franc no t'ho puc arreglar. Oh, però jo vull quas. El quas se m'ha acabat. Aquesta llimonada és molt bona. Porta pera. Et poso unes quantes salsitxes, també? Sí, unes quantes. Un metre, dos... Ja està bé. Amb un moltes gràcies i prou no puc comprar res. D'acord, fem un cop d'ull, a veure si ho puc arreglar. Que me la pots portar, sisplau. Som-hi, reina. Oh, padrushka mana. No, вот тут и поздаро, во, во. No. No. Oh! Quan a una senyora gran se li espatlla un fil elèctric o un endoll, evidentment li arreglo. Si no és el mateix dia, la pròxima vegada que hi passi. És una qüestió de bones maneres. Tot s'arregla. Ja està. A reveure. Atxo. Perquè no heu penjat cap bossa perquè m'aturi. I em pensava que us havíeu mort tots. Per aquesta família, després del seu fill i la seva filla, sóc com un tercer fill. Jo vinc cada dos dies, mentre que els seus fills només venen al cap de setmana, i a l'hivern encara menys. En Vinques havia treballat de venedor. Els venedors han de tenir bones maneres, han de tractar els clients amb educació, els han d'agrair la compra i no els poden estafar. Daugiausia tai spekuliuočku įstavęs mokėna. Ell em va ensenyar com s'ha de vendre. I a no perdre-hi diners. També vaig ensenyar en Tades a vendre arengada. Quan jo era venedor, ho feia així. Deia meravelles de l'arengada abans d'obrir la llauna. Exacte, la llauna encara no està oberta, que tu ja dius que és bona. Quan em posen un plat a taula, m'he de seure, encara que sigui tard, perquè aquesta gent s'hi ha esforçat molt. Ja està,
Els he de demostrar que el respecto. I tu ets la reina del meu cor. Què tinc? Cintura de vespa o de vespa jana? De vespa jana. Les vespes són molt més grosses. Vols llevat? Entens? En tens prou amb aquest paquet petit? El barbut abans no venia, fins que es va morir la seva mare i es va quedar sol. Sovint em deixa diners a deure, però sempre m'acaba pagant. No em suposa cap problema. Entades et deixa diners quan no en tens. I li pots dir que els hi pagaràs el dilluns o el dimecres següent. Però si tens massa deutes, no saps com t'ho faràs per pagar-los. Per això ell i jo tenim establert que com a màxim li puc deure 100 lites.